Els nens i les nenes de segon B hem treballat el Piet Mondrian i vam començar amb aquest quadre. Aquests colors són els colors primaris: groc, blau i vermell. Amb aquests colors es van fer els altres colors. I primer vam retallar i vam fer quadrats. Aquests colors són el vermell, el verd, el taronja i el groc. Aquest quadre està fet a l'estil del plasticisme. Aquest és un altre quadre de Piet Mondrian que vam dibuixar un arbre de la tardor. Ja. El marró, el groc, el taronja, el vermell i el gris. És un arbre de la tardor on li vam pintar les fulles. Ja. Això és un quadre d'un molinet. Aquesta part estava en blanc i la vam tingut que dibuixar nosaltres. Ja. I havíem de fer les dues parts idèntiques. Aquí tenia que pintar igual que aquí perquè era simètric. Que ens agraden les pintures de Piet Mondrian. Ja. Aquests són els quadres de Piet Mondrian.